La Xixovic és la gelateria més emblemàtica de la capital d'Osona. Obria les portes el 1944 i des de llavors ha marcat la temporada d'estiu a la plaça Major. La Xixó s'ha anat adaptant al pas del temps. L'estiu està sent calorós, tot i que al principi el temps va marcar l'inici de la temporada. Bueno, aquest estiu, el juny, va ser força dolent fins a les revetlles, perquè nosaltres necessitem molt... ens basem molt en la climatologia. Llavors la primavera va ser dolenta i ara el juliol ha fet calor i ara l'agost de moment està fent calor. Aviam, fins i tot ens afecta, si puja més la temperatura de 30 graus, la gent canvia els horaris de sortir. Llavors la gent, o sigui que anem variant una mica la feina segons la climatologia. A partir d'una temperatura la gent surt més d'hora al matí i surt més tard al vespre, i anem variant una mica segons el d'això. Amb els anys, Vic s'ha anat obrint al turisme i a la Xixó noten també aquest augment del públic estranger. L'agost, com que hi ha molta gent de vacances, és una època que normalment la gent es relaxa més i tenim uns altres una mica la gent, el de matí potser surt més, també tenim molta gent de fora, hi ha bastant turisme de França, d'Anglaterra, vull dir d'Alemanya, que ens van venint per aquí. Vull dir que Vic en aquests moments jo crec que s'està augmentant bastant el turisme d'Europa. Vull dir, tenim bastant gent que o bé deu estar a la costa i ve uns dies de ruta per l'interior, o bé només fa un dia, però sí que estem trobant a les tardes, sobretot, que hi ha molta gent de fora. Els clàssics no fallen mai, però la Xixó té una àmplia oferta de gustos. Llavors bé, nosaltres estem ficats en aquest món des de fa molts anys i el que més es treballa a l'estiu també varia una mica, perdoneu que faci aquest incís, quan si fa més calor es ven més, s'augmenta més la venda de granissats que no de gelats. I si disminueix una mica la temperatura no es ven tanta beguda i es ven més gelat. Els gelats que més es venen és el clàssic. No diem que no es vengui alguna novetat, però... la vainilla, el xixón, l'avellana, tot això és el que més es ven. I en barres, els crocants i els biscuits i tot això que fa tants anys que fem també és del que més es ven. La Xixó es caracteritza per tenir elaboració pròpia tant de gelats com de torrons. En quant a l'elaboració del gelat, és una tècnica molt bàsica. Sobretot és, hem d'elaborar una mescla i aquesta mescla només és o bé amb llets o bé nates, amb sucres... i el sabor que tingui el d'això, i pasteuritzar-lo, i a partir de pasteuritzar, refredar, i llavors passar a la mantecadora, que és la que ens hi dona, ens baixa la temperatura i ens dona la textura de gelat. Vull dir, tot això és molt simple, l'únic que hem de fer és tenir molta cura amb el procés i amb la matèria prima que sigui de molta qualitat. Aquest estiu asseguren que tornen a tenir xifres de venda iguals o superiors als anys de prepandèmia i que, per tant, han recuperat l'activitat totalment després d'uns estius marcats per diverses restriccions.